li costarà moltes campanyes de màrqueting poder distanciar-se d'aquesta imatge de radicalitat. Entre altres qüestions, si segueixen acusant d'adoctrinament als grandíssims professionals de l'educació valenciana. Sempre estarem al seu costat. I mire, li vaig a dir per què. És que no només li ho dic jo. Vostè acaba de dir unes acusacions molt greus, les porta dient tota la setmana, sobre un programa preciós que s'està fent a Castelló que s'anomena l'Escola Canta. Mire, no li ho dic jo. Li ho diuen tots els sindicats de treballadors i treballadores de l'educació. Li ho diuen tots els directors i directores de l'escola. I li ho diuen, curiosament, també la direcció del centre de les Carmelites de Castelló, que diu que és un magnífic projecte i que deixa vostè en la radicalitat total de l'extrema dreta, que l'únic que sap és assenyalar aquell qui pensa diferent, que l'únic que sap és dir, atiar banderes perquè la gent odie en lloc d'estimar. Llitges la carta de les Carmelites i veurà què és el que diu. Un projecte magnífic d'amor al pròximo. Això és el que estimem tots i tots. Moltes gràcies, conseller.